Benvinguts al Temps d'Aventura. Avui us diem hola des de Santa Coloma de Gramenet i venim a participar a una cursa d'obstacles que es diu Maori Race. Els últims anys s'han posat molt de moda aquest tipus de competicions que barregen el córrer amb el pas d'obstacles, amb el fet d'aixecar pesos, ben divertides, ben variades i que molts cops es fan en equip. El CrossFit també ha ajudat a que es facin més populars. Però no només això, no només viurem des de dins aquesta cursa, sinó que també a la segona part del programa us ensenyem un reportatge ben especial del centenari del Refugi de la Colomina. El Roger ens explicarà què passa amb les curses d'obstacles que estan tan de moda i que agraden tant. Sobretot jo crec que el tema del team building, diguem-ne, que el fet de que la gent pugui compartir la cursa amb altres amics, comparteixin els burpees, comparteixin els obstacles, s'hagin d'ajudar a passar-los i tal, però també pel factor de superació personal, pel factor potser que les curses en ruta, doncs cada cop la gent potser les veu més monòtones i busca coses diferents. T'explico després les sensacions des de dins, a veure si són tan divertides com m'expliques tu ara. Aquí tenim obstacle 3, un petit mur, doble. Epa! Saltar tanques. A carregar sacs. Deu ser que hi ha una obra aquí a prop i estem ajudant. Aquí s'ha de fer una mena de zig-zag. Bueno, aquí tenim un tros com de trialera. Trenca cames. Obstacle 6. Hi ha una mica de cua. Aquí es tracta d'arrossegar un bidó gros amb aquesta corda. Tuyo, trenca ritme perquè fas intens un obstacle i a continuació t'has de parar. Fer força i tornar a arrencar. Som-hi. Prova 11. Hi ha una mica d'overbooking, sí. Ara hi ha cua com el súper. I de fet és bastant semblant, perquè si no tries la cua bona, com passa a vegades al supermercat, doncs mira, obstacles no n'hi ha tants com participants. I si arriba un grup junt, doncs passa això, que t'has d'esperar. Tres mil obstacles! Anem a veure si és possible. Ah! Ah! Vaya tela! Algú ha punxat, no porta de recanvi i hem d'anar a fer l'assistència. Atenció a la trona d'aigües. Pues està freda de collons. Aquí veieu, gatejant com els nens. Està l'aigua freda, la mare que l'ha parit. Campana, no, i cap dalt? Ho intentaré, que serà sin caer. Som-hi! Vinga, endavant! Aneu, però guai, guai, guai. Aquesta va bona, eh? Mireu, el típic vestit per sortir a sopar diumenge. Com està l'aigua? Hòstia, molt freda. Entra i vas. Què és aquesta broma? Let's go!
Gràcies. Mira, la primera cursa d'obstacles. No és fàcil, eh? És molt divertit. Molt divertit, molt, de veritat. És dur, estona. Però si vas a competir, no, però si vas amb més patxangueo, el sentiment que hi ha d'equip i de, no sé, de compenetració, ajudar uns altres, encara que no es coneguis, és molt maco. Tothom s'ajuda amb tothom. És molt guai. A mi el que m'ha matat és el córrer tant, eh? Pensava que els obstacles... Al matí de diumenge, el dia del senyor aquí, no, corrent, mare meva. El tema del companyerisme, superbé. La gent ajudant-nos uns als altres, hem creat actitud. Passar-lo genial, obstáculo de puta madre, està molt bé. Si entrenes un poco, és accessible per a tot el mundo. Genial. Una cursa molt ben organitzada, bones proves i un patiment sa. I aquí, per mi no importa el temps, el que importa és acabar-la. El Sergio, a qui segueix moltíssima gent a les xarxes socials, és un expert en les curses d'obstacles. Cada cop hi ha més gent que està ficada al món del fitness, del crossfit, cada cop més gimnasos. Les curses es van adaptant a aquesta tendència, no, també. Al principi t'ho passes superbé, tot és molt, molt divertit. Vas molt però fort. Després s'ha de reservar una mica per poder arribar a meta bé. Jo crec que aquí la clau, el gran percentatge són equips, són gent que es preparen junts durant mesos, llavors entrenen junts, fan vida junts, i al final ja són com una família, són petites famílies que venen aquest dia a córrer i creuen la línia de meta junts, s'ajuden als obstacles. És molt bonic de veure-ho des de fora, des de dintre.